Aquestes imatges que veus han generat una considerable polèmica a Ciutadella. A les dues del migdia, centenars de persones celebraren ahir de manera simbòlica el primer toc de flabiol de les festes de Sant Joan. Centenars de persones que ni respectaren la distància social ni duien tampoc mascaretes. Nosaltres seguim mantinguent les mateixes mesures de seguretat. Ahir inclús alguns feien consciència, no? Com dient, mirau, aquesta és la imatge de Ciutadella, mirau, aquesta és la imatge de les urgències de Mateu Urfila tenint persones en sospita d'un coronavirus, no? Tots, doncs, amb els nostres equipos de protecció individual, en totes les mesures, i en canvi Ciutadella, veient aquestes imatges, era un poc, doncs, desalentador, no? Era trist,